¡Jálenlo más rápido! ¡Jalen! ¡Ay, por Dios! ¡Ernie! ¡Va directo hacia el tronco! ¡Jalen más rápido! ¡Jalen! Un momentito. Hola. Què fas? Què? T'has assentat molt ràpid, estàs bé? Sí, és que estava jugant al joc de les cadires. Tu sol? Sí, estic d'entreno. Els grans atletes també practiquen abans d'una final. En realitat, per què m'estranya? Mira, t'he preparat una hamburguesa. Ai, gràcies. Està a mitges. Te l'has preparat per a tu. No, fes-me cas, tasta-la. Està boníssima. Así. Sí. Què fas, tros de suro? Perdona, és que volia agafar el got. Has d'anar més en compte, A veure a qui li tire la culpa de l'atac ara. Escolta, muntem una festa demà? Una festa? A quin sant? És que demà és l'aniversari d'Aida. Per què he dit això? Per què no m'ho has dit abans, bro? Hem de preparar moltes coses. Calen globus, garlandes, un pastís... No et preocupes, jo m'encarregue de convidar a la gent, del menjar i de la decoració. I el regal? No tenim temps. A veure... Ah, podem regalar-li una llum LED per als seus vídeos. Tu en saps alguna que estiga bé? No tinc ni idea. N'hi ha de 1000 tipus. Cal triar la temperatura de la llum, l'energia, la connexió, per si vols connectar-la... Calla, que ve per ahí. Hola, Caris, què feu? Estem fent-nos un test de personalitat. Vols que te'l fem a tu? Ai, que divertit, sí. A veure, Aida, tens una personalitat molt característica, però quin to creus que la definís millor? A. Una personalitat càlida. B. Una personalitat freda. O C. Una personalitat multicolor RGB amb alta fidelitat cromàtica. Diria que multicolor. Soc alegre com castanyet. Castanyales. Multicolor, no? Merda, la més cara. Eres una persona amb molta berraquera, amb molta energia, veritat? Literal. Però amb quin interval et sents més identificada? A. Una energia d'entre 5 i 10 watts. B. Una energia d'entre 15 i 20 watts. O C. Una energia d'entre 25 i 30 watts. Este xic podria treballar com a agent infiltrat. Dissimula tan bé. Supose que tengo la energia prou alta. La C. Perfecte. Anem a l'última. Acabes de conèixer una persona i sents que heu fet match. Quin tipus de port creus que definís millor la connexió que heu establert? A. USB. B. HDMI. O C. Bluetooth 5.0. Lucas, m'estàs prenent el pèl? Aida, perdona. És que no sabíem que demà era el teu aniversari i hem pensat d'última hora regalar-te una llum LED. Què? Però si per el meu aniversari queden 6 mesos. Lucas! Vos ho puc explicar. Què, Lucas? Que la vaixella venia amb la casa. A este pas no ens tornen la fiança. Mira, d'això vos volia parlar. Crec que la fiança d'este pis és com un concert de so. No tornarà. A veure com vos conta això. Ui, una taqueta. Ja està. Què deies, Lucas? En el capítol d'avui hem après el vocabulari propi d'una festa, com regal, pastís, globus o garlandes. D'una altra banda, hem après expressions com prendre el pèl, que vol dir enganyar, tros de suro, típic insult valencià, o estar o ser alegre com unes castanyoles.
I ara, no ploreu perquè ens n'anem. Sempre podreu posar-vos un altre capítol de 3 i no res.